li donava per res. Era l'home neutre, el senyor Esteve, el símbol de la classe neutra, la classe, conservador per instint, per educació i per fets, era l'home d'ordre en tot i per a tot. Ordre en el riure, ordre en el menjar, ordre en estimar els fills i la dona, ordre en el viure i en el morir, i fins ordre en l'altra vida. Era l'home del benentès a la llibertat, la família, la guerra, la pau, i fins i tot el que no entenia ho volia ben entès. Era l'home de la mida, goig en mida, flors en mida, amistat en mida, fe en mida, caritat en mida, tot en mida, i en mitja cana, amb la maleïda mitja cana que ha dignificat l'egoisme, i és que l'egoisme pren vides. Si li agradaven els soldats, no era per la idea de pàtria, no gustava mapa, la puntual, sinó perquè posaven ordre els que gosaven cridar, tant si tenien raó com si no. Si li agradaven els governs rectes, rectes volia dir absoluts, no era perquè fos dolent, ni això era, sinó perquè hi hagués quietud, sobretot quietud, que els crits destorbaven la venda. No li agradava que passés res, ni bo ni dolent, mai res. Només que passessin els compradors, d'un a un, sense empenta, i que amb un regateig prudent, assossegat i metòdic, però curt, anessin comprant amb ordre, com aquell qui va oferir amb la cerilla a la mà i a l'altre els sous per la vecina. El senyor Joan Solà. I això li donava tant de nom com la mateixa Portugal, el prudent senyor Esteve. Tenia un posat tan seriós, tan recte, tan reposat, i sabia tant